Moment d'arrencar amb aquesta segona jornada, amb els gamers, amb una keynote especial, diferent, molt diferent. En aquest cas la fem amb dues persones, fins a ahir la vam fer totes i cadascuna de les ponències eren d'una persona. Avui tenim un altre privilegi i és el fet de poder tenir una altra persona que ha vingut a Finlàndia, a qui li agraïm moltíssim que hagi vingut, Kopi Hiltonen. Thank you very much for just coming to Barcelona and being here in Digital 4C. Gràcies per haver vingut a Barcelona i Gerard Fernández, Luis Leiber, Copenhagen is Neo Games Film Association director, and Gerard Fernández is from Dedicat, so we are going to start with your presentation. Hello? Bueno, jo començaré presentant-me jo mateix. I'm going to introduce myself and to do the introduction. El meu nom, Gerard Fernández. El 2001 vaig fundar una de les primeres companyies de videojocs per mòbils que van vendre a Digital Chocolate el 2007. Va ser una de les primeres ventes o la primera venda d'una empresa de videojocs a Espanya. Digital Chocolate era una empresa fundada per Trip Hopkins, Electronic Arts, amb una seu molt important a Finlàndia, i d'aquí ve una mica el fet de que tingui cert coneixement de com funcionen les coses allà a Finlàndia, després de 6 anys viatjant cap a la foscor. I ara, aquest agost 2013, vaig decidir amb un grupet de companys de Digital Chocolate que era moment de tornar a emprendre una aventura. Hem tornat a fundar una nova companyia que es diu Omnidrone.net, que pretén fer videojocs també per mòbils, i que aquesta setmana hem aconseguit una fita molt important per la indústria dels videojocs, algo que tampoc sol passar molt aquí a Catalunya ni aquí a Espanya. És, bàsicament no puc donar molts detalls, però hem rebut una molt forta inversió. La fita important no és el fet de rebre una forta inversió, que també, que no hi ha moltes empreses que sense cap producte rebin diners de Venture Capital com ho hem fet nosaltres, sinó també és la qualitat dels inversors, que són inversors majoritàriament estrangers, que solen invertir a companyies de l'estranger, amb la qual cosa és una doble fita. I no és tan important això per nosaltres, sinó és per la indústria. Doncs això obre la possibilitat de que inversors estrangers comencin a veure Barcelona com un punt important a la indústria dels videojocs, no? Feta la introducció, una de les coses que nosaltres hem après durant les nostres carreres professionals de videojocs, les hem après de Finlàndia, no? I llavors jo crec que aquesta keynote que està molt enfocada en explicar per què Finlàndia a dia d'avui és el punt més calent de la indústria dels videojocs del món, vaig pensar que el millor era portar a Kope, que és el director de Neo Games, és la persona que més sap com funciona la indústria dels videojocs a Finlàndia, i que ens ho expliqui ell mateix, no? Per començar, ficarem un vídeo, introducció, i després passaré a fer-li quatre preguntetes que us animaré després a vosaltres a preguntar també. Podeu ficar el vídeo, sisplau. Adentro vídeo. No, al vídeo. Thank you.
Disculpeu una cosa que no us he dit, la conversa que ara tindran al COP. Something that I didn't mention, so you will find... COP, thank you for coming. Thank you. And the question is obvious, why Finland is... Per què Finlàndia és un dels llocs calents en aquest sector? Com podeu endevinar, o sigui, és una pregunta que em fan sovint. No tinc una resposta definitiva, però crec que és una combinació de moltes coses. Naturalment, una és que a Finlàndia tenim una cultura de videojocs, o sigui, els primers es van fer a principis dels anys 80, per tant, hem fet, durant 30 anys, hem fet videojocs. I una de les coses és que sempre hem tingut aquest enfocament d'enginyeria, i la tecnologia es troba al centre de la producció, i això ajuda, és molt útil si es té aquest tipus d'enfocament. Hi ha hagut molt suport important per part del governament, i ara parlo, o sigui, d'aquest suport, o sigui, que s'ha fet des de l'any 98. I hi ha també sempre, hi ha hagut aquesta col·laboració dintre de la indústria dels jocs. Hi ha 205 empreses que es troben, discuteixen i comparteixen els seus coneixements. Jo crec que són algunes de les raons, però també hi ha hagut canvis en l'entorn, i ara vull dir, o sigui, els canvis que hi ha hagut, la distribució, l'ús del free to play. Nokia també és finlandesa i ha tingut un paper molt important en aquest desenvolupament de les capacitats del mòbil de Finlàndia. Abans has dit que el govern finlandès, o sigui, estava donant suport a través del TEKES. Pots explicar, o sigui, què és això? TEKES és l'agència finlandesa de la innovació. Abans era, o sigui, de tecnologia i innovació, ara és l'agència d'innovació. TEKES ha donat suport, o sigui, des de l'any 98, jo penso que van fer unes primeres inversions en Remedies Max Payne l'any 98, i el sector ha tingut programes dedicats des de l'any 2003. No sé si és senzill, o sigui, senzill en el sentit que es pot demanar finançament, o sigui, es fa una sol·licitud i hi ha un grup d'especialistes de la indústria del joc que miren aquestes sol·licituds i veuen si les poden demanar, si són elegibles i si hi ha una cosa que es pot fer,
i si hi ha bones idees també. Però naturalment hi ha un aspecte burocràtic, però després, o sigui, també hi ha moltes coses, hi ha moltes solucions entremig. I pel que fa a la formació dels professionals, teniu universitats que només fan videojocs o ja teniu alguna cosa especialitzada en videojocs? Com funciona la formació? Si pensem, o sigui, en, no sé si ho he dit, però això va començar amb el grup d'entusiastes del entreteniment. No tenien, va ser els Demoskines, Demoskin, i una de les formes eren reunions, o sigui, de 5.000 persones al mes d'agost, o sigui, gent que es reunia i que feien jocs i venien al seu talent. Era així. I ara tenim educació per al desenvolupament, o sigui, està en diferents llocs de Finlàndia i no hi ha una escola especialitzada per als videojocs, però normalment és a les politècniques o a les escoles secundàries o llocs així. És fàcil perquè suposo que hi ha milers de empleats, de treballadors que venen de fora de Finlàndia, no? És fàcil, o sigui, per a les empreses locals contractar gent, a talents de fora, de... Sí, hi ha una estimació que un 20%, una cinquena part dels treballadors són estrangers, o sigui, no són finesos. I és fàcil de fer-ho a la Unió Europea, però sempre hi ha dificultats quan s'intenta fer fora de la Unió Europea. I hi ha aquest tipus de burocràcia, de temes burocràtics. Si es fa per primera vegada, es tarden mesos a fer tot aquest procés. Hi ha tot de papers que s'han d'omplir. Però després, o sigui, tenim empreses que estan especialitzades i que ho fan per altres empreses. Una de les raons per la qual tenim tota aquesta indústria, tot aquest sector de relocalització és que Nokia ho feia. Nokia contractava gent de la Unió Europea i dels Estats Units i tenim ja el saber fer, o sigui, ja sabem com hem de fer-ho. Sembla interessant i hauríem d'aprendre d'això. Com interactua la comunitat? Com col·labora? Amb quins canals? O sigui, teniu unes quantes reunions al mes? O sigui, com funciona la comunitat al voltant d'aquest procés de col·laboració? Essencialment, hi ha, o sigui, tota l'àrea metropolitana de Helsinki, allà és on és el centre d'aquest sector. 85% de la gent que treballen en aquest sector estan a la capital, a l'àrea de la capital. I hi ha una associació internacional de desenvolupadors. Aquesta associació ha celebrat reunions cada mes. Són reunions, o sigui, que comencen a les 7, la gent es barreja, discuteix i veu altra gent i aquesta és la col·laboració, és una col·laboració informal, o sigui, és al voltant d'una cervesa. Sempre és una cervesa o el vi. A mi m'agrada més el vi. Si aneu a Snellsbury, no aneu a la sauna. Per exemple, jo no ho faig. Però hi ha també altres ocasions on la gent es reuneix. Ara s'està organitzant, o sigui, també reunions d'empreses. I hi ha
assemblees i també a les regions, o sigui, també hi ha centres on es reuneixen també fora de Helsinki. I què passa amb el mite de que la indústria dels videojocs és tan forta per culpa del fred? Penso, això és una realitat? Jo penso que el millor lloc aleshores seria desenvolupar els videojocs al Pol Nord, i no és així. El novembre, el desembre, Helsinki, i tot és fosc. Tenim 22 hores de foscor, o sigui, no es pot fer res, i potser no hi ha les distraccions que podríem tenir en un temps calorós, però no crec que tingui tant a veure amb la temperatura. Jo crec que això ha estat una introducció amb aquestes preguntes, i ara una mica, no sé si hi ha algú a la sala que vol fer alguna pregunta. Sou tan tranquil·lets i tan tímids com els finesos, eh? Jo em dedico al món de les arts i l'ensenyament, i una vegada vaig estar parlant amb tu, Gerard, fa uns mesos, i em van comentar que el món del videojoc està molt enfocat a l'entreteniment i molt a la diversió, diguéssim. I jo crec que es desaprofita un gran potencial que tindria en el món educatiu, i que està molt, molt verge, diguem-ne, no? I crec que el món del videojoc es podria fusionar també amb l'educació, per aprofitar el potencial que té per donar, doncs, als nens o als joves oportunitats per aprendre coses, que els fos una eina educativa. I vols que li pregunti? Per què no s'està treballant en aquest sentit? Well, it was question about so-called serious games or any games. O sigui, són jocs educatius o jocs seriosos? Però perquè hi ha tan poques empreses que fan jocs educatius. Si pensem en Finlàndia, estimem que tenim 250 empreses i hi ha potser 20 que fan jocs educatius, o que els fan també, o sigui, aquests jocs més seriosos. Per què no hi ha més empreses d'aquest tipus? No hi ha diners en aquest mercat, aquesta és la raó. I les empreses fan jocs d'entreteniment perquè hi ha diners. L'entreteniment o els jocs educatius són mercats bastant diferents. Són mercats B2B. O sigui, és diferent, o sigui, quan es treballa amb un ministeri, una escola, i com a mínim a Finlàndia i a molts països no tenen diners per comprar aquest tipus de jocs educatius. I per altra banda, si es fan aquests jocs pel mercat de consumidors, o sigui, s'està competint amb els jocs d'entreteniment, i això és difícil per als desenvolupadors, competir amb Candy Wars o Andy Person, o sigui, que tenen ja un contingut, i no hi ha un mercat lucratiu per a aquests jocs educatius. Però jo penso que hi ha desenvolupament i aquest mercat existirà. Serà un mercat business to business o business amb el consumidor, però encara no hem arribat, no ho hem assolit. Que hi ha un suport molt gran sobre
per part del govern. Estaria bé potser saber les xifres, perquè em sembla que són algo inimaginable. Vull dir, tinc un cert tracte amb empreses d'allà i m'estan dient que cada any hi ha com 500 milions de subvencions de part o préstecs, ajuts per part del govern. No estem parlant de 5-10 milions, 500 milions. I diuen que aquest any potser arriben al bilió, bueno, un bilió d'aquests europeus, que són 1.000 milions. Ens podria dir si aquestes xifres són realistes? Entretant, si hi ha algú altre que vulgui fer una pregunta, el micròfon que vagi cap a... So, it was a question about the government... Era una pregunta sobre el finançament del govern per a les start-ups i per a les empreses. L'empresa... He parlat, o sigui, d'aquesta associació, l'associació de... suport a la innovació. Donen a les empreses, no només a les start-ups, a les empreses que es dediquen a aquest sector. Jo diria que la indústria, si agafem els 10 darrers anys, han aconseguit 60 milions del TECES. És més o menys 6 milions l'any. Ara, o sigui, el TECES té programes d'inversió, serà entre 10-15 milions anuals a partir de l'any 2014. Espero haver contestat. Voldria saber si hi ha institucions que us diuen que podeu col·laborar amb altres indústries digitals, com la indústria de la música, que també forma part dels videojocs. O sigui, col·laboreu amb la indústria, amb el sector de la música, o creen únicament per a jocs, o bé treballeu amb discogràfiques? Això necessitaria una explicació més llarga. Jo penso que, o sigui, a quin sector, o sigui, és el mateix, o sigui, si l'IP, o sigui, es crea a la indústria de la música o al cine. Però sí, és important que s'utilitzi per totes aquestes indústries, per tots aquests sectors. Fem cooperació quan tenim la possibilitat, no competim uns contra els altres. O sigui, som 4 milions de persones i seria molt poc raonable competir. Sí, o sigui, sempre que podem, col·laborem. Treballo per la publicitat i quan pensem en com promoure el sector dels jocs, una part important de l'equació és la formació. I quan pensem en ensenyar els videojocs, també s'ha de pensar en la manera de pensar dels negocis. Voldria saber a Finlàndia com ho feu, o sigui, entre la formació dels professionals i la part aquesta de negocis, perquè penso que s'ha de donar aquesta visió a les indústries culturals i voldria saber quina és la seva opinió o com ho feu el vostre país, com ho feu. No sé si he estat clara. A veure, podries explicar una mica? Aquí tenim estudis ara,
en videojocs estan especialitzats i la part tècnica és molt important, però també és important tenir una visió de negocis, una visió transversal. No sé si penses que és important tenir-ho pels videojocs. Sí. Si pensem en el sector dels videojocs, hi havia una persona que feia els gràfics, o sigui, una altra persona que feia el disseny. Però ara, si pensem en l'empresa de desenvolupament, la cosa és molt complexa. Es necessiten diferents capacitats. Hi ha moltes empreses, hi ha gent, o sigui, de màrqueting, de recursos humans, de... hi ha experts diferents. Jo crec que això està al centre del sector, però necessitem més talent si volem fer negocis. Pel que fa a la formació de la gent que treballarà en el sector dels videojocs, jo penso que tenir els talents, però després han de saber alguna cosa dels negocis, i després també empresaris. Els empresaris també han de saber de la producció de jocs. O sigui, tothom ha de saber una mica de tot, ha de saber una mica el que passa, el que es fa, i després han de tenir aquest talent, aquest esperit, que és el més important. I la resposta és sí, necessitem també aquesta educació també dels creadors. Voldria preguntar una pregunta que tenim del Twitter. Rebem twitters, o sigui, Ramon Herrero, una persona que ho ha vist per streaming, diu que és un sector estratègic els videojocs per a l'economia de Finlàndia. Espero que fos així. Sí, sí, definitivament. Pel moment, o sigui, Nokia va vendre tot a Microsoft, i això ens va deprimir molt durant mesos, però significa que hi ha molta demanda en l'economia finlandesa per un mini Nokia, per una cosa així. I en aquest moment sembla que hi ha polítics i mitjans que veuen els jocs, o sigui, com un mini Nokia. En aquest sentit, sembla que és una cosa estratègica per a l'economia finesa. Però espero que veiem aquests diners, o sigui, també tenim el finançament que ha d'accelerar, ha de promoure el que hem fet fins ara dintre del nostre sector. Moltes gràcies, Copy. Incloure aquesta xerrada amb el Colpi Hiltonen i el Gerard Fernández aquí. Els agraïm i els aplaudim per aquesta estona que ens han dedicat. Moltes gràcies. Thank you, Colpi. Thank you very much. Merci. I temps ara per canviar i per...